戦争からまだ3週間。やっと命を拾った矢先に、こいつら何をやってるんだ？何か目論みがあるんでしょう。出なきゃイカれてる。そう思うか、ラズ？麦わらは傷を負っている。傷ってのはそう簡単に消えますか？生意気な野郎だ。俺への当てつけか？こっちはもう癒えてる。それが証拠にこれから俺は懐かしき新世界へ入る。ついてくるか？もちろん。Només fa 3 setmanes que es va acabar la guerra. Trobo que és un temps molt just per recuperar-se. Quin una en deuen portar de cap. Estic segur que tot forma part d'un pla, si no, no hi trobo cap sentit. Vols dir com ho saps? Aquest nano estava molt malferit, tu ho has dit. Creus que ha tingut temps de curar-se? Doncs què hi feia allà, fer-se veure i prou? O potser és que em vol demostrar alguna cosa. Jo sí que estic recuperat i me'n vaig cap al Nou Món, que és un lloc que em porta molts records. Vols venir amb mi? I tant que sí.